Bé. Bé. Miró. Faig feina com un pagès. És de l'entrevista amb Vivonne Tallandier, publicada en francès amb el títol «Je travaille comme un jardinier». 20è segle, número 1, París, 1959, pàgina 4. «Tinc», diu Miró, «un caràcter tràgic i reservat. De jove he passat temporades de tristesa profunda. Ara estic bastant tranquil, però tot m'emprenya. La vida em sembla absurda. I no és cap conclusió racional. Ho sento així, sóc pessimista. Sempre penso que tot acabarà malament. Si en la meva pintura hi ha quelcom d'humorístic, no ho he buscat conscientment. Tot deu venir de la necessitat de fugir del meu costat tràgic. És una reacció, però és involuntària. La tensió de l'esperit. El que és, al contrari, voluntari en mi, és la tensió d'esperit. Però aquesta tensió, al meu parer, és important no provocar-la per mitjans químics, com la beguda o les drogues. L'atmosfera propícia per a aquesta tensió la trobo en la poesia, en la música, en l'arquitectura. Gaudí, per exemple, és formidable. A les meves passejades quotidianes, en determinats sorolls, el soroll dels cavalls en el camp, el cruixit de les rodes de fusta dels carros, els passos, els crits a la nit, els grills, l'espectacle del cel em trasbalsa. Em trasbalsa quan veig en un cel immens el creixent de la lluna o el sol. Hi ha, a més, en els meus quadres, formes petitíssimes en grans espais buits. Els espais buits, els horitzons buits, les planures buides. Tot allò despullat m'ha impressionat molt de sempre. En el clima visual d'avui m'agraden les fàbriques, les llums nocturnes, el món vist des d'un avió. Dec una de les emocions més grans de la meva vida al vol sobre Washington de nit. Vista des d'un avió, de nit, una ciutat, és una meravella. A més, en avió es veu tot. Un petit personatge, fins i tot un gosset molt petit. Tot això pren una importància enorme, com en un negre absolut durant un vol nocturn per sobre el camp, una o dues llums de cases de pagès. La música muda de les coses. Les coses més senzilles em donen idees. El plat de les sopes d'un pagès m'agrada més això que els plats ridículament rics de la gent rica. L'art popular m'ha commogut sempre. Hi ha en aquest art trucs i enganys. Va directament a la seva fi, sorprèn per les possibilitats que té. En els meus inicis, els pintors que més m'agradaven són Van Gogh, Cézanne, el Duaner Rousseau. En agradar-me el Duaner Rousseau, ja m'agradava l'art popular. Com més gran em faig, més important se'n fa l'art. Una força, una forca, una forqueta ben treballada dels pagesos són per mi molt importants. Per mi un objecte és viu. Aquesta cigarreta, aquesta capsa de llumins, contenen una vida secreta molt més intensa que certes persones. Quan veig un arbre, rebo un impacte com si fos algú que respira, que parla. Un arbre té algunes coses humanes. La immobilitat em sacseja. Aquesta ampolla, aquest got, un còdol gruixut en una platja deserta són coses immòbils, però desencadenen en el meu esperit grans moviments. No sento això davant d'un ésser humà que es mou contínuament de manera idiota. La gent que es va a banyar a una platja i que es mou, això m'arriba molt menys que la immobilitat d'una pedra.
Les coses immòbils devenen immenses, molt més immenses que allò que es mou. La immobilitat em fa pensar en els grans espais on esdevenen moviments que no tenen fi. És com deia Kant, la irrupció immediata de l'infinit en el finit. Un còdol, que és un objecte finit, immòbil, em suggereix no només moviment, sinó moviment sense fi. Això es tradueix en les meves teles en formes semblants, espires que surten del mar com d'un volcà. Si l'espectador no sent el moviment en els meus quadres, serà com quan un actor llegeix un poema sense sentit. Però podria ser que no en els sentits, perquè el moviment només és suggerit. El que jo cerco, en efecte, és un moviment immòbil. Alguna cosa que sigui l'equivalent d'allò que s'ha anomenat l'eloqüència del silenci o del que Joan de la Creu designava amb les paraules, crec, de música muda. Les formes són a la vegada immòbils i mòbils dins els meus quadres. Són immòbils perquè la tela és un suport immòbil i són immòbils per la nitidesa dels contorns i d'aquesta mena d'enquadraments on de vegades desapareixen situades. Però precisament perquè són immòbils, suggereixen moviment. Com que no hi ha cap línia d'horitzó ni referents de profunditat, es desplacen en profunditat, es desplacen també en superfície, perquè un color o una línia menen inexorablement a un desplaçament de l'angle de visió. Dins de les grans formes, se'n mouen de petites. I quan es mira el conjunt del quadre, les grans, a vegades, devenen mòbils. Es pot dir fins i tot que encara que conservant la seva vida autònoma i sense modificar-se, s'empenyen. Però això no impedeix que totes elles tinguin entre si relació tan rigoroses com les relacions que lliguen els elements dels cossos. N'hi ha prou que un dit li manqui un trosset perquè es trenqui tota la mà.